La idea també és que aquest bus fos un bus lanzadera, perquè un dels objectius que es volia és que fos ràpid. Per tant, n'hi haurà una única lloc d'eixida i un únic lloc d'arribada. El lloc d'eixida és buscant en l'avenida José Ortiz, cantó en Virgen de Gràcia, on hi ha ja una marquesina establida. Se van barallar diferents llocs, però per no coincidir, per exemple, en Plaça Santa Isabel, on hi ha un gran acumulo d'autobusos a aquesta mateixa hora, pues se va decidir este puesto.